No, seguramente para los animales en general o las aves, ellos ven el momento, o sea, pueden ver que estás manipulando sus pollos y eso, pero si luego llegan y sus pollos están bien, no hay problema. Claro. Ah, que los pongan en plano, en el otro rincón. A Vale. l'altra banda. Però pots ficar l'altra banda? Ah, espera. Així està la cama. És una caixa mediàtica, que diguis, està. Espera, hay muchas Ai. cámaras. Ah, pegando, però no a la càmera. No a la càmera. Vale. No, no, diu aquí a la banda de la càmera, però en esta banda d'aquí. Contra tu, digues. Sí. Rei que demostra altra vegada, però les exigències mediàtiques. Si voleu. Si voleu. Si em doneu per fora i jo veureu les Au. Ara... O les podeu fer barra Teu. o les donem per a l'altre. No, és que la gata que vam muntar és com a projecte de barra que vinc i les hem de congelar des de...